Buon dì, Palmatì! Vado a fare una cosetta sì perché sbagli la sbis. Ah, oite, oite. Si cambia una miqueta il d'allò, l'enfoque, a veure si es torna a veure el solet. A veure si sóc jo el que t'he de moure's. Bueno, s'ha vist abans, eh? Una miqueta del solet. Pues ara estic veient la sortida del sol, si això ho permet. Ara. Veus que xula? Hotel de 5 estrelles. Bueno, amb un fred aquesta nit tremolava. Aquesta nit tremolava, feia una mica de rasca, aquí la humitat, tinc de buscar alguna cosa, una manteta o algo. Perquè si no, ostres, oh, quin fred, quin fred. Però bueno, bé. I la careta ja d'ahir de tanta bicicleta, de que està moreno, moreno, moreno. Bueno, molts petonets des d'Irlanda.